He vingut fins aquí, fins a aquest polígon industrial, per parlar del curs de Pollock a Warhol. I per què aquí? Doncs perquè estarem parlant dels orígens de la nostra societat, de la societat del consumisme, de la industrialització, de la producció en sèrie, del consum per les masses. Una cosa que celebrava Warhol i que molts altres artistes analitzen, discuteixen, intenten redimir, s'hi oposen. Tot això ho veurem en el nostre curs, que tractarà de l'art a Amèrica entre l'any 1945 i l'any 1970. Qüestions que ens són molt properes. Ens veiem allà.